El gra i la palla, el programa de política de Rap Ràdio, amb Germà Capdevila i Robert González. Benvinguts un divendres més aquí al Gra i la Palla, són la una tocades i com cada setmana m'acompanya aquí a l'estudi de Rap Ràdio el nostre politòleg de capçalera, el Robert González. Què tal, com estàs? Molt bé. Moltes gràcies. Ha anat bé la setmana? Bé, força bé. Amb ganes de cap de setmana, imagino. Sí, que cansadet ja, sí. Molt bé. I avui ens acompanya un convidat molt especial, molt amic d'aquesta casa, l'Isidre Sala, ex-delegat de la Generalitat de Catalunya als Estats Units i al Canadà. Ben tornat, Isidre. Moltes gràcies, Germà. Content d'estar aquí. Doncs ara ens posarem una mica al dia, però abans, com cada setmana, anem al focus. El focus d'avui el dedicarem a Dubai, però no parlarem del país, d'aquest emirat, sinó de la xocolata Dubai. Estic segur que tots vosaltres us ha arribat d'alguna banda aquesta moda que és transversal a tot el món, que és la xocolata Dubai. És aquesta mena de rajola farcida per una pasta, una barreja de pistatxo, llavors de sèsam i aquests fideus tan prims que es fan servir per la reposteria àrab. Doncs aquesta xocolata Dubai ara és un fenomen mundial. Lind fa xocolata Dubai, Nestlé fa xocolata Dubai, Milka fa xocolata Dubai, totes les marques internacionals, totes les confiteries, pastisseries fan productes relacionats a la xocolata Dubai. Hi ha fins i tot alfajors argentins farcits de xocolata Dubai, torrons, que en Nadal ens entraran per tot arreu, els torrons de xocolata Dubai com una gran delicatessen. Hi ha fins i tot gelats de xocolata Dubai. A què respon aquesta moda que ens entra per tot arreu? Anem avui a endinsar-nos una mica en una història fascinant que demostra fins a quin punt som un producte o som, diguem-ne, un peó en el tauler de la gran economia mundial. La indústria de la xocolata, hem de recular una mica per situar-nos, la indústria de la xocolata mou ni més ni menys que 190.000 milions d'euros l'any i a més està concentrada en una mitja dotzena llarga de marques com Nestlé, Ferrero, Mars, Lind, Hershey, Lotte i Meiji a l'Àsia. Són pocs actors que dominen un mercat, com us deia, de gairebé 200.000 milions de dòlars. Amb què s'ha trobat aquesta pobra gent? Amb que el canvi climàtic i una sèrie de males collites i incendis en les principals zones productores del món han provocat una pujada inèdita en el preu del cacau a nivell mundial. Fins al punt de que els preus, a partir del 2020, finals del 23-24, es van més que triplicar. Imagineu-vos la matèria primera de la indústria de la xocolata amb els preus que es tripliquen o més. Evidentment, són uns increments de costos que no es poden traslladar al consumidor sense posar en risc tot aquest negoci multimilionari. Aleshores, què van fer els grans magnats del món de la xocolata? Es van reunir i van decidir o van discutir com podem reemplaçar part del cacau de la nostra xocolata per un producte que sigui més barat i podem d'aquesta manera entomar aquesta pujada bestial dels costos. I entra en escena un altre ingredient que us resultarà familiar, el festuc. Sí, senyors. El festuc resulta que és fàcil d'aconseguir, es produeix de manera massiva en diferents zones de l'Àsia Menor, a Sud-amèrica, als Estats Units. Ja són les productores prou potents i, el més important de tot, el cost contra els 12.000 per tonelada que teníem de la xocolata, del cacau, com a molt es paga uns $3.000 o euros la tona de pistatxo. I aquí és on apareix aquesta idea fantàstica i genial. Eliminem pràcticament el 80% del contingut de cacau de la nostra xocolata i el farcim amb aquesta pasta de festuc. Però
com que el festuc no deixa de ser un producte car, el diluïm i el barregem amb molt de sucre, amb el sèsam i amb aquesta pasta fil que dèiem abans, que es fa servir a la reposteria. Però amb això no s'han quedat contents. El senyor Burns del món de la xocolata ha dit tenim aquí dos problemes. Un, que el consumidor no vegi que l'estem estafant, que l'estem traient xocolata per donar-li un producte més barat. Aleshores, el segon problema és com fem que això no ens afecte la nostra butxaca. I és aquí on apareix la segona idea genial de la indústria de la xocolata. Associem aquest nou producte, aquesta modificació que elimina cacau de la nostra xocolata, amb el luxe. Associem amb una destinació turística de luxe a nivell mundial, en aquest cas Dubai. Creem un relat atractiu, en aquest cas és la història d'una enginyera anglo-egípcia que munta una xocolateria de nínxol petitona a Dubai i es fa famosa i munta un petit imperi a partir d'aquesta idea genial, que se suposa que és seva, i a més, diuen, què fem? Doncs convidem a tota una sèrie d'influencers d'arreu del món, ja sabeu, l'influencer és la baula més barata del món de la publicitat, els portem a Dubai que tasten aquesta xocolata, que facin TikToks, reels d'Instagram i expliquen a tot el món que això és la cosa més exclusiva, exòtica i meravellosa que s'ha inventat en els anys recents. I amb aquesta combinació, amb aquesta idea genial, han estat capaços de vendre rajoles de xocolata a 20, 25, 30 euros per unitat contra 6, 8, 12 que costava la xocolata abans. Mireu la paradoxa. Eliminen l'ingredient més car, o part de l'ingredient més car, fins al 80%, el substitueixen per un més barat i a més ens ho venen com que és una cosa de luxe per la qual val la pena pagar el doble o més del seu valor. D'aquesta manera, la gent que es guanya la vida amb el cacau ha vist com el seu mercat s'ha reduït. Això, evidentment, ha provocat que el preu tornés a baixar a nivells més o menys normals, amb la qual cosa la indústria de la xocolata ha pogut recuperar una mica els seus ingressos habituals, i tota aquesta indústria de multimilionaris que remenen cap a 200.000 milions d'euros venent-nos xocolata han trobat la manera de continuar amb les seves butxaques ben farcides i que no tinguem que sortir a rescatar-los. Conclusió, ja ho veieu, no totes les històries que ens expliquen són tan romàntiques com semblen i de vegades són interessos econòmics que troben la manera de mantenir el seu petit imperi i esquivar problemes com aquest del increment bestial del preu del cacau. Deixem aquí el focus i ara sí anem al gra i la palla pròpiament dit. I ara sí, com us deia, ens fiquem de ple en el gra i la palla d'aquesta setmana. Avui, fent honor al nostre convidat que coneix a fons la realitat i la política nord-americana, volíem fer una mica de repàs d'aquests primers mesos del govern de Donald Trump als Estats Units, que estareu d'acord amb mi que són mesos que semblen anys ja, no? Quin balanç fas tu, Isidre, de Donald Trump, que tu ja vas patir, diguem-ne, en el seu primer mandat i has aconseguit fugir a temps del segon, no? Totalment. Vaig patir, però realment el Trump 2.0, diguéssim, és bastant diferent que el Trump de la primera administració. Realment hi ha moltes diferències perquè, bueno, ja anava molt més preparat i amb una agenda molt més concreta, no? I han passat moltes coses, com tu dius, mesos que semblen anys, però bueno, és constant, no? Quasi cada dia ens despertem amb alguna notícia de capçalera, que és el que ha dit el Trump o ha fet el dia anterior, però podríem anar, diguéssim, agrupant i surten coses, no? I llavors, en grups, diguéssim, primer hem viscut exemples les darreres setmanes del Trump més narcisista, vull dir, una cosa absolutament inaudita, no? Hi ha molts exemples, per anomenar només uns quants. La famosa
El seu famós speech a l'Assemblea General de Nacions Unides, no? Que havia durat 20 minuts, com tothom, i va durar 50 i ningú es va atrevir a fer-lo callar, que això ja diu molt, on va dir tota una sèrie de coses sense sentit. De bajanades, diguem-ne. Però una de les més heavies va ser que ell sol, i repeteixo, va dir aquesta paraula, jo sol he aturat 7 guerres, que tenies tots els periodistes allà, què està parlant aquest home i tal, al dia següent a la roda de premsa de la Casa Blanca, de quines 7 guerres parla aquest home, de que no ens surten els números i tal, no? Vull dir que és algo d'això, però és que ell va fer servir el terme jo sol, vull dir que és algo que... I a continuació el vodevil del Premi Nobel de la Pau, que això, clar, això... no havíem vist mai una cosa igual, no? Una persona que s'autoproposi i a més estigui com insistent i dient que és impossible que algú s'ho mereixi més que ell, no? Vull dir, és algo, dius, algú no l'ha explicat a aquest senyor, no? Però d'on de menystenir la capacitat de pressió que ha tingut sobre els membres de l'acadèmia que dona aquest premi, que jo penso que ha quedat totalment desprestigiat. De fet, no s'han atrevit a donar-li directament a ell, però de manera intermèdia li han donat a una deixeble seva, no? A la María Corina Machado, una política d'extrema dreta, golpista, que ha demanat en reiterades ocasions la intervenció militar al seu propi país, el qual a qualsevol país seria considerat doncs, un crim, no? contra la pàtria, diguem-ne, i li han donat. O sigui, no s'han atrevit a donar-li enguany, però no m'estranyaria que li donessin l'any que ve. Sense cap mena de dubte, però és que ell el volia per amb ell. Sí. És que ell no té amics, vull dir, perquè et dic, quan te va dir jo sol he fet tal, jo... Per tant, sí. També és cert que aquesta estratègia de moment li funciona, perquè ha quadrat a la OTAN, tots han passat pel Aro, fins i tot Pedro Sánchez, tot i que el té castigat perquè no és el 5%, però acabarà sent-ho, o almenys ho haurà de denunciar, perquè ha fet quadrar tothom. Ha aturat el conflicte a l'Orient Mitjà, ja veurem per quant de temps i en quina circumstància. Part que mereix una... Però de moment ell pot, diguem-ne, posar-se les medalles ha imposat aranzels a tots els països pràcticament que han hagut d'acceptar d'alguna manera o una altra les seves condicions. És a dir, aquesta manera de ser del fatxenda i del mató del barri li està funcionant. Tot i que desconeix una mica la legislació internacional, perquè, per exemple, va amenaçar a Espanya amb augmentar-li els aranzels, però clar, ho hauria de fer a tota la Unió Europea, perquè Espanya no actua de manera individual en el mercat internacional ni en els tractats, sinó que forma part de la Unió Europea, no? Sí. No, està clar que fer el fatxenda funciona, doncs que ha funcionat tota la vida, no? Fins que no hi ha manera de fer front a aquest fatxenda, doncs la major part de gent, diguéssim, són prudents i sembla que de moment se n'estigui sortint, però hi ha realitats. Ahir mateix es va anunciar el trasllat d'una fàbrica de Jeep del grup Stellantis de Toronto a Illinois, implicant milers de persones i tal, una desinversió. Una fàbrica d'automoció no és una cosa que dius, no és un petit magatzem que me moc d'aquí en una altra ciutat, no? Vull dir, hi ha una inversió milionària darrere doncs pel tema aquest dels aranzels amb Canadà. Vull dir, evidentment funciona, però la gent se va apuntant les coses, Sí, vull dir, ens veurem fins a quin punt. A més, tenia molta pressa i estava molt motivat per aquest narcisisme que té en aturar no el conflicte, perquè el conflicte continuarà, perquè dic a la part de Palestina, perquè fixeu-vos una cosa, a la sessió aquesta en la que va anar, jo crec que més a donar força a Netanyahu, quan va anar al Parlament de l'estat colonial d'Israel. No estic massa d'acord. Van a fer un bany de masses. Per amb ell. Per ell mateix, no? Van a fer un bany de masses. Però fixeu-vos que quines banderes no hi havia posades. No hi havia ni la d'Israel ni la de cap dels països en conflicte, ni Palestina, ni Iemen, ni el Líbano, ni Iran, no? Vull dir que ha fet un acord de pau, entre cometes, sense comptar amb els agredits, sense comptar amb cap perquè el mateix Israel és molt dubtós que hagi signat tots els punts. De fet, ja està incomplint-lo. Està aturant l'entrada d'ajuda humanitària, ha matat ja en pocs dies a més de 9 persones per suposadament haver-se saltat una línia groga que ningú ha reconegut, que només l'ha inventat l'estat d'Israel. La qual cosa ha comptat, sí, amb el suport d'aquests estats dubtosament democràtics, per no dir que són dictadures, com és Aràbia Saudí, Emirats Àrabs, Qatar, etc.
i penso que és totalment en fals, i a part no és un acord de pau, perquè sense justícia no hi ha pau, trobo. No, i a part d'un acord de pau amb els quals un de les plantes del conflicte no hi és enlloc, també no és un acord de pau, és una altra cosa, no? Però sí que és cert que i això és una mica la segona part, diguéssim, del que és el personatge aquest, que potser és l'únic capaç d'haver aturat això, ni que sigui momentàniament, ja veurem quan durarà, i és molt difícil que això surti bé, tot i que ell diu: jo, després de 80 anys, he hagut de ser jo que hagi aturat aquesta massacre o aquest conflicte. És l'únic que ha sigut capaç d'alguna manera de quadrar el Netanyahu, perquè d'alguna manera també ell des del primer moment dona suport a Israel, ell li ha sortit malament d'Ucraïna, perquè va cridar a casa seva al Putin una setmana per l'altra: la setmana que ve te vull veure allà a Alaska, està a prop de casa teva però és casa meva, una base militar, i a cantar-li les 40. El Putin va dir no. Escolta, I no li ha funcionat. És l'únic amb el que no li ha funcionat. No li va funcionar. El Fatxenda. I a més se'n va d'allà i després se reuneix al cap d'una setmana i mitja o dues amb el primer ministre xinès, amb el de Corea del Nord, i clar, l'altre, això va ser tota la cara, no? I aleshores, clar, diu, bueno, pues això no ha funcionat, aquí no me'n sortiré, pues vaig a resoldre l'altre, no? I l'altre també aprofita el cansament, no?, de la gent, i el que estava veient de que el que diuen molts israelians que tenen una mica de seny de dir, hòstia, és que t'estàs carregant la imatge internacional d'Israel, tio, és que... No, i a part que també és veritat que ha dit, i fins i tot de manera descarada, que el seu interès allà és purament econòmic, en la reconstrucció de Gaza. O sigui, és al·lucinant com podem acceptar que un país destrossa el 92% dels edificis de Gaza, després a sobre es queixa de que no està rebent els cadàvers dels hostatges morts. Però és que, clar, si tu els has fet desaparèixer, si has esfonsat, has destrossat tota aquella zona, i l'altre, el que li ajuda, diguem-ne, a fer la pau, descaradament diu que el que li interessa és la reconstrucció, i el que li interessa és la inversió en edificis, instal·lacions, el resort, que deien en primer moment, fins i tot va arribar a dir que farien un resort. Sí, la Riviera. Clar, l'objectiu del pla de pau, que jo penso que fracassarà, continua sent una Palestina sense palestins. I això no ho han aconseguit en 80 anys i ho seguiran sense aconseguir. Tampoc han acabat amb Hamas. Hamas existeix i aquests dies ha tornat a desfilar aprofitant la fi dels bombardejos. És a dir, jo penso que és un fracàs. El que passa és que sí que és veritat que li ha donat molta propaganda, efectivament, durant aquests dies. No ha guanyat el Nobel, que és el que volia, i anem a veure quan dura, perquè realment és molt feble aquest pla de pau i les condicions. Òbviament Hamas havia d'acceptar, perquè li deixava respirar tant amb ells com a la població de Gaza, que pràcticament estava ja vivint tot al carrer i amb 67.000 assassinats, doncs evidentment havien d'acceptar-ho, però la majoria dels punts encara no estan acceptats, no hi ha hagut signatures, vull dir, és una cosa... No, i després que, també tornant al narcisisme, va i proposa una autoritat, diu, Hamas ha de sortir del poder, d'acord, però allò són les Gaza, són palestins i tal. No, l'autoritat d'aquí serà el meu amic Tony Blair, vaja, amb els antecedents que té, clar. I una administració controlada per mi, en el qual jo seré el màxim mandatari. Ja sabem que aquest senyor el que entén per ser, diguéssim, estar a la cúspide d'una organització i manar, que és el dictador. Ell decideix tot i allí no escolta ningú i tal. Ens imaginem una nova Gaza amb la qual mana ell o el Tony Blair li haurà de consultar tot sense preguntar als palestins si els sembla bé, malament o si els és igual, i a més s'emporta allà a la cimera aquesta de Sharm el-Sheikh tota una sèrie d'amics seus constructors. Sí, no els polítics del Departament d'Estat i tal, no? Els constructors. Sí, és impressionant. No, i a part que no és cap novetat, fa 105 anys el pla colonial de Gran Bretanya era el mateix, era crear una colònia, donar suport a una minoria jueva o israelí, Israel no existia encara, no? I intentar colonitzar i establir un apartheid i una ocupació als territoris de Gaza, no? I en general de Palestina, no? A Cisjordània, que no està sortint tant al plànol últimament,
la situació és absolutament desesperada, no? Abans d'ahir Han escoltava... pitjorat, de fet. Han aprofitat que el focus està a casa per fer feina. Jo escoltava abans d'ahir una entrevista que li feien a l'excantant de Charango, que està vivint allà des del mes d'agost perquè no podia suportar estar assistint a la retransmissió d'un genocidi. No va poder entrar a Gaza, òbviament, no ha pogut entrar ningú, ni tan sols la flotilla, ni l'ajuda humanitària, ni res, i se'n va anar a Cisjordània, on encara hi és, i el que deia a l'entrevista és que allà continua l'apartheid, continuen les detencions injustificades, perquè clar, s'ha parlat d'intercanvi de rehens, però per començar, els presoners israelians que mantenien en vida, la majoria eren militars, vull dir, els que estan entregant, els que estan tornant. Per tant, i per altra banda, els que estan tornant de palestins, molts són dones i nens que clarament no tenien res a veure amb Hamas, clarament, no? Llavors, estem en una situació complicada. Però, bueno, podem parlar de més coses de política exterior de Trump, perquè suposadament havia entrat en un programa que era aïllacionista o proteccionista i està sent un president molt intervencionista. No només a Ucraïna i l'Orient Mitjà, sinó també a Amèrica Latina, no? Totalment, perquè a més això és simptomàtic de que el que a ell li interessava en principi, que era el Make America Great Again, no és ràpid, és molt lent. Clar. Aleshores, no pot tindre allí Ell necessita tirar, com diuen, el maga mit, no? Vull dir, anar tirant als seus ultraseguidors, no? Els seus fans, bàsicament, constantment, no? Material perquè se sentin, absolutament encantats, no? Hi ha coses que costa de vendre, per exemple, això que deies, ara que parlaves d'Amèrica Llatina, aquest paquet de 20.000 milions de dòlars d'ajut a l'Argentina, he vist a un farmer, un pagès nord-americà que plantava soja, dient, expliqueu-me això com ajuda a la meva explotació i com és això America First. I clar, és difícil, no?, d'explicar-ho en els termes maga, diguem-ne, aquestes coses que fa. I per això també penso que està entrant en aquest tipus de dinàmiques de política exterior, per una banda, perquè la política interior, els resultats que ell vol vendre, al principi ha començat, ja tot ha canviat des que ha arribat. No, escolti, els números són els números i les coses, la gent perquè noti que baixa la inflació, que viuen més bé, que tenen més accés a l'habitatge, el que sigui, lògicament cal un temps, i després, perquè, clar, és un narcisista i aleshores ell també pensa, si puc ser jo que acabi amb el règim del Maduro, també passaré la història i tota la vida em recordaran que em vaig carregar aquella dictadura d'esquerres i no sé què tal. Si puc ser jo que acabi amb el desastre d'Argentina, amb el meu amic Milei, que fa el que jo li dic i tal, i tu saps millor que ningú, no? Un país que fa molts anys que va com pot i tal, doncs a partir de llavors comencen a funcionar, perquè es fan les coses com jo dic, funcionarà bé segur, doncs tot també són medalles que es va penjar en ell, no? I jo crec que al final el principal motiu que ell busca per fer qualsevol cosa és això, l'incentiu que té és que amb ell li repercuteix positivament en la seva imatge. Sí, però és greu, perquè estem... A veure, Estats Units no ha deixat mai de ser un país imperialista i ha considerat sempre, des de la doctrina Monroe, Amèrica Llatina com el pati traser i per tant l'ha tractat tutelant-la i amb intervencionismes. De moment tenim alguns països que l'estan plantant cara, com el mateix Mèxic, que és el seu veí, i on la Clàudia Sheinbaum li ha dit molt clar que Mèxic és un país sobirà i que no ha d'intervenir en la seva política, però és que està agredint a Venezuela, ha matat a ciutadans veneçolans dient que eren narcotraficants sense cap prova, amb unes llanges que ha fet atacs, no?, sobre diguem-ne, zona costera veneçolana, ni tan sols aigües internacionals. És a dir, i després l'Argentina els està ahir mateix, o abans d'ahir, els estava dient que anessin en compte que no votin malament, perquè ara hi haurà eleccions parlamentàries a Argentina. Es preveu una derrota de la coalició de Milei, que a més ha pervertit el llenguatge i es diu Libertad o no sé què. La Libertad Avanza. La Libertad Avanza, quan en realitat té un programa d'extrema dreta pseudofeixista i els està amenaçant. Compte que si no voteu bé ja no us deixaré d'ajudar. Clar, això és inadmissible. Imagina't
imagina't que a Europa algun país fes això. No? I Isidre, en clau interna, els teus amics i contactes què t'expliquen? Manté la imatge entre els seus o s'està erosionant? No, vull dir, els seus comencen a impacientar-se perquè és això, aquests miracles que ell va dir no estan arribant de moment i per tant això és lent. I, per tant, aquí està perdent una mica de popularitat i els altres estan absolutament... crec que estan començant a passar la primera fase de xoc, perquè és algo... van quedar en xoc, no? I, s'ha de veure si realment comencen a recuperar-se, no? Hi havia alguns que deien, alguns demòcrates que deien esperem una mica que continuï fent desastres perquè després sortim amb força i veieu que perquè clar, si surts massa ràpid i tal, i aquests que deien, no, escolta, aquest senyor, si el deixes gaire sol, gaire més temps, després no serem a temps, perquè clar, haurà fet unes transformacions d'una magnitud brutal. Ara mateix, amb el tema aquest del shutdown, no? Que és el tema aquest de que no s'ha aprovat el pressupost, doncs, es tanca l'administració perquè no està autoritzat a... Pues ella està aprofitant, i avui ha sortit tots els dies la xifra que ja ha dit que això aprofitaran per fotre fora 10.000 funcionaris més. Sí. I vinga, però clar, està fent fora funcionaris també, per exemple, de l'IRS, que és com l'agència tributària d'aquí. Tu imagina't que vas descapitalitzant d'efectius humans l'agència tributària, com vols que després, a l'hora de recaptar impostos, la cosa funcioni? Doncs aquí hi haurà moltes dificultats, no? Per no dir moltes altres serveis, diguéssim, essencials. Però si aquest és essencial pel propi estat, per sofrir els estats, si no és capaç de recaptar impostos i tindre uns diners per automantenir-se... Un dels que despunten entre els demòcrates és el governador de Califòrnia, fins i tot fent servir mètodes de Trump, no? Sí, perquè, jo crec que això també ja ha mencionat una cosa molt interessant, que és la Sheinbaum, que s'ha pigut una mica paral·li. El Newsom diu, no, escolta, el Trump, és a dir, ser més ell amb el Trump no funciona, perquè t'esclafa encara més. Li vaig a plantar cara, i sabeu aquella famosa discussió com va haver, que està passant a Chicago ara, allò que a Los Angeles que es va començar a inventar que hi havia uns aldarulls, que hi havia que era una cosa insoportable, una guerra civil, quan ningú havia vist res, la gent estava tan tranquil·la, i va haver una petita manifestació en un lloc, que va haver uns enfrontaments que devien ser com els que hi ha hagut aquest matí l'Autònoma ahir, i clar, i comença a dir, ara vaig enviar la Guàrdia Nacional a Los Angeles perquè el governador i l'alcalde són incapaços d'aturar aquesta revolta i aquesta... Perdoni, de què està dient vostè? No, però és greu, si perquè militaritza el país. Clar. Nixon va dir, si envies la Guàrdia Nacional et porto et denuncio, et porto als tribunals, perquè no estic d'acord. Això que dius tu no està passant. I es va tindre que tirar enrere. Clar. A veure, no hi ha... És que no em surt en català, però no hi ha mal que por bien no venga, que diuen en castellà. El Partit Demòcrata, doncs, el que està provocant l'actitud de Trump és una radicalització. És a dir, líders de la considerada branca socialista, diguem-ne, són els que estan guanyant adeptes, perquè s'ha vist que posar, diguem-ne, personatges de l'ala més dreta ha sigut un desastre per al Partit Demòcrata en el seu enfrontament amb Donald Trump. No? De fet, els resultats de les últimes eleccions en bona mesura també s'expliquen per aquest afany del Partit Demòcrata de donar una versió molt moderada, no? de la seva... Perquè són partits molt amplis, no? Els partits americans ja sabem que com són bipartidistes, i ara la gent està dient aquest el que li hem de posar és algú que li confronti de manera molt directa, no? Fins i tot de sectors més a l'esquerra del partit. Vull dir que podria haver-hi una reacció també per aquesta banda. Per acabar, perquè ens queda un minut, ell mateix ha parlat en algun moment i ha ensenyat gorres amb l'eslògan Trump 2020, no sé quan són les properes eleccions, 27 és, 28. O 28, com donant a entendre que ell es quedarà o vol quedar-se o vol repetir tot i ser contrari a la Constitució. Tu creus que es pot arribar a aquest punt? Ell és capaç de tot, ho ha demostrat en múltiples ocasions. Jo crec que això ara mateix encara no està... És que això, portem mesos. Vull dir, no fa ni un any que és president. El mes que ve serà el primer aniversari de les eleccions, no? Abans del 5 de novembre. Amb la qual falta un temps,
però jo estic convençut de que si ell es troba bé de salut, de forma, d'energies i de ganes, pues farà el que calgui. Ho forçarà. Ell intentarà perpetuar-se en el poder i després té les galtes de dir que Maduro és una dictadura. Clar, però si ell vol saltar-se la legislació dels Estats Units històrica i reelegir-se per tercer cop, en aquest cas seria, per tant no hauria de poder, vull dir, evidentment té un doble raser i és un president molt autoritari que, més enllà de l'ofatxenda, que això, diguem-ne, es pot fer mal a la vista, és molt perillós, perquè és el líder de la Internacional Reaccionària. És a dir, no està sol. Desgraciadament té molts seguidors a Amèrica Llatina, a Europa i a molts llocs del món. Jo crec que, Robert, aquí deixa sobre la taula un tema que el podríem deixar per quan ens tornem a trobar, perquè d'aquí un temps te tornarem a convocar per veure com va tot, però també m'agradaria que quan tornis parléssim de l'Orban a Hongria, el que ha guanyat a la República Txeca, el president de Polònia, és a dir, tota aquesta internacional reaccionària que dius que va guanyant terreny i que ens haurem de plantejar com haurem de reaccionar nosaltres o funcionar en un futur, en una Unió Europea que també estigui en mans d'aquesta gent, que semblava fa pocs anys un disbarat i ara són possibilitats certes i reals. Gràcies, Isidre. Gràcies a vosaltres. Per acompanyar-nos, Robert González, una setmana més. Moltes gràcies i fins la setmana vinent. I a tots vosaltres, ja sabeu, cada dia de dilluns a divendres a les 13, streaming en directe aquí al canal de YouTube de Radar Ràdio, a les 9 de la nit a la freqüència de l'emissora i a totes les plataformes de podcast. Bon cap de setmana, fins dilluns. El gra i la palla. El programa de política de Rap Ràdio. Amb Germà Capdevila i Robert González.